Bona per a Montesa. Aquí està Pasqual. Buscant el rebotet a Salva. Molt Salva. Quina no vas a pegar contra el rebot. Ara ataquen junts. Defensen els altres. Sarso que carrega. La deixa passar Montesa. De Franca a Salva. Està Pasqual. Uy, con la puja Muralla. I Montesa que estira a terra i no pot. 14-13 a favor dels rojos. Conrado, per a tu, quina és la... Bueno, ahí tenim a Montesa, anem a veure. Què inventa Montesa ara? Braqueta. Juga Sarso. Montesa. Pinta de volea Sarso. Es fa el cabé per a jugar la posició de reboter. Està Salva. Bona per a Pasqual, molt bé, Pasqual. Les coses que ha fet en l'aire. Bona per a mà l'esquerra. Ahí està Montesa. Sarso de volea. Per davant la pilota n'enganya. Ja està Salva. Portem ja mitja hora de partida. 14 iguals en el tantejador. Sarso. De 70 grams. A jugar. Però es puguin jugar a pilota, no? Que té Sarso. Ahí està Montesa. I ara... Ahí està... De Rabona. Sí. Bueno, per a creure. És que se la mereixia Pasqual. Jugar de Ramona se la mereixia. Montesa pareix que s'ha quedat a l'edat de la tornada de Pasqual. Ahí està. Mira quin adorno. En plan torero. Mira, en plan torero. Ben ho diu per a rojos. Sí. Molt bon. Sí, tot molt bon. Nou Pasqual. Montesa. Està Sarso. Molleta. Pot arribar Montesa. Recula Sarso. Sarso fa pujar a Salva. Deixen les esquenes descobertes. Vol matar-la davant. El 4. Pasqual. La por a Montesa. Sarso. Plantadeta per a Salva. De volea Pasqual. Montesa. La deixa... Se la teta. Salva. Passa Salva. Va Sarso. Montesa. Té plantadeta Pasqual. Ai, Pasqual. Sí. És que és molt difícil. Si fiquen seguint a la gent. El bot, els dos pares, com bota molt la pilota, no li dona temps al contrari d'entrar-la. Quina pega més violenta té Pasqual. Busca les dos parets. I així i guanya, bota i guanya. Que bona atleta i que ben restat. Demanava falta? No sé, passa. Havia alçat el braç Montesa, però ja que jugar. Si el jutge no diu res, a jugar, ja està. Si diuen que no, és que no. El jutge mana. 4 per 23. Juga Sarso. Montesa, alçant l'amunt. Bot i braç. Palma de Salva. El Carxot. Bé Montesa. Ai, que té el jutge haurà vist i el jutge també se pot veure de l'ànim, però això és Déu mas, espero. Però no van a favor del club. Però si no tingueren jutges tampoc tindrien partides. Correcte. Està el cosí de Sarasols. Sí. Sarasol que està allí en el... I al costat està Enrique Navarro. Navarro era l'anterior corporat. Pasqual. Peja. Salva que arriba. Està Pasqual. La de Saeta. Molt bé, Montesa. Fa el cap per al rebot. Però si se'n ve la pilota a Sarso. Quin és el millor jugador que has vist tu a Fronto? Ui, a Fronto. La història de Fronto. Està el Confet, està la Marieta, està Sevilla, està Macarrano, no temps, aquell, està Carolo, de Paterna, de Xasot.
Joan Montesa. César, que és bona. Montesa, mare Déu, Montesa, el que has de fer. Que bé, Pasqual. Quina rèplica li ha donat, quina contestació. I ara li sembla Sarso. Després de la vacança s'ha pegat Pasqual, mira, s'ha pegat el l'any que li va cosechar. De Montesa. Dreta. Joan Sarso. Guanya blau, Salva. Joan Sarso. Montesa. Des de Pasqual Balaguer. A l'esquerra jugat Montesa. Sarso a punt de molestar-se jugadors. Pasqual. El rebot li ve a Salva. Ha passat bé. I ara la desaeta de Pasqual. Ha salvat Montesa. I ara què fem? Jugat Salva. Sarso. Un tant bonic. Estan disputant d'ara. De Palma jugat, Pasqual té Montesa. Pasqual si vol arribar i no arriba. Ara aplaudís engana el públic de casa. 29-25. Bueno, ara no veure si se consolida este avantatge del Puig. 4 tantos. Avantatge. Li ha vingut bé el descans al Puig. Sí. No se parlen en excés, jugadors del frontó. Cadascú la d'ell, tu juga la teua i jo la meua i ja. La Montesa. Pasqual. Salva, ben jugat. Pasqual, carregant. Salva molt. Pasqual. A la dreta li ve a Salva, l'arriba a passar. Vista Pasqual. Queda bona, plantaeta. Que és bona. Mira. Allà va Montesa. Ui, que s'esbara. Sarso. I ara Montesa que la té bona. La idea era bona, però no va ser. Ahí està Montesa dient, com ha fet jo això? Sí. Mare de Déu, senyor. És que estan jugant tots al límit, Claro. És que volen fer coses, però a aquesta altura de la partida les forces i ja el camp està el mateix que al principi. Saps què passa? És molt bonic arribar a la final. Quan arriba el dia de la final dius, si no la guanyen se queda una cara d'idiota i potser hasta que no passa temps no li dones importància al fet d'arribar a la final. Quants podrien estar ara? Hombre, me diràs en el lloc de uno o de l'altre. Me diràs tu, per exemple, jo te diria que no sé, los quarts de portes Pasqual. Ui, Pasqual, lo que acabas de inventar. Qué bé, Montesa. Ahí está Pasqual acá. Mare de Déu. Fas lo més important. Canvi la dreta. Salva, ben passat. Pasqual. Salva. Ben jugat. Pasqual. I tanto per a Pasqual. Era difícil, Torna a Salva. Bona Pasqual. Salva. Bona palma. La Sarso. Montesa jugant-la. Bona volea. Està Montesa. Busca cosetes. I lo que troba és un tanto. Pilota que juga Sarso. Salva. Passada Sarso. Montesa. Sense que tocar a terra. Se queda plantada Montesa. Se equivoca Pasqual. 32 anys. No veure què passa en este tanto que hem encetat. Pot arribar el 33 o el 30, no? Montesa. Montesa Pasqual. Salva. Sarso. Bona palma d'esquerra. Montesa. Darrere Sarso. Montesa. Ben situat està Pasqual. La demana Salva.
juga Sarso. Salva, intentant tallar-la. Pasqual. Salva, tota la feina per Salva. Salva, tot es treu. Està Sarso. Aguantant ahí perfectament. Ben salvada, Salva. Montesa. Tanto llarg el que estan fent ara. Li se'n va. Li se'n va Sarso. Pega en la xapa metàl·lica. 33-29. Tan gran que és el front i s'ha anat a morir a Montesa. Sarso. El que juga Salva. La demana Sarso. Montesa. Salva molt. Salva. Pasqual. Salva. Encarregant-lo de feina. Està treballant d'estall. Sarso. Sarso. Montesa. La volta llarg. Pasqual. Montesa. Que juguen restos. Sí, perquè els delanteros se l'han eixit un poc a la força i ja van perdut. Ui, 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 ui. Allà va Pasqual. Pasqual. 34. Trau Montesa. Sarso. Aquí està Montesa, veure Pasqual ara. Vol carregar sobre Salva. Bona parada de Salva. Molt bona parada d'aire. Sarso, Pasqual, esa batallaeta, a l'esquerra de Montesa, té que vindre César. Salva. Sarso. Montesa. Ui, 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 la passa, la passa. I ara Montesa, i ara què fem? Mira, encara és bo. Quin tanto més boig. Està Montesa. 35-29. 6 avantatge. Això ja és considerable. Un canto molt bonito. Molt bonito. Sis per davant i els 6 d'arribar a meta. Ahí Pasqual l'ha deixat ahí a l'esquerra i Montesa encaplegat. I amb el rato... Ahí als dos pares l'acaba Montesa. Pasqual està completament cansat, està picat. Sí, allí està raonant amb Dani. Se nota perquè ahir hi ha hagut algunes pilotades que l'ha pegat a l'aire i no han eixit amb la força que tenia. Estan els més menuts, que no tenen afició a la pilota. Home, estan entrant, això és el futur. El futur de la pilota és els menuts. Ens miren i no estiguin desficiosos. El pitjor no s'ha raspall. Raspall, és més fàcil. Perquè ells se tiren per terra i fan més a gust que l'empte. Sí. Ja es feu dur el guanter de casa, no? Preparat i tot. Sí. Sarso. Salva. S'esbara Pasqual. Salva. Mare d'un que tret. Ha tret or d'aquesta pilota. Montesa. I tanto blau. No, n'ha plegat a 30. 37-29. És el marcador, lo que porta. No, espera, s'han equivocat. Ara sí. 30-36. 30-36. Pues en la Pobla crec que li tenen devoció a... Com es diu? A Sant Sebastià. Sí. Hòstia. Això és el del curs, no? Està Joan Salva. Sarso. Montesa. Sarso que vol assegurar-la. Salva. La pilota més del que esperava. No, que no destaca. 37-36.